En el programa de l'entrevista d'aquesta setmana tenim amb nosaltres una jove cantautora d'aquí a la comarca gairebé ja salvatana, podríem dir, que és la Paula Frey. Moltes gràcies per acompanyar-nos avui, Paula. Moltes gràcies per convidar-me. Ens trobem avui aquí al plató de TV La Selva, Paula, perquè portes uns anys ja aquí a la carrera de la música, però precisament ara en uns mesos, aquest 2026, gairebé principis del 2027, hi ha la projecció de fer un nou àlbum, el primer àlbum de la teva carrera. Explica'ns, Paula, una mica en quin moment te trobes ara. Exacte. Estic molt emocionada, molt contenta, està sent un procés, un camí superbonic i sí, el que deies, si jo ara estic traient cançons així, singles que formaran part del meu primer àlbum, d'un primer projecte que espero poder treure a principis del 2027. Per conèixer-te una mica més, Paula, com et vas iniciar en el món de la música? Ostres, doncs jo de ben petita amb els meus pares em van apuntar a piano, teníem un piano a casa i sí, jo de ben petita ja vaig començar a tocar-lo i sí, em van apuntar a classes de piano i supercontenta. Llavors, a partir d'aquí, doncs, classes de cant, també la guitarra una mica i bé, anar fent. Sí que és veritat que hi va haver uns anys de la meva vida que ho vaig deixar més apartats, més als anys de la carrera, i de les primeres feines i així, però després sempre és com que sempre tornava a la música, o sempre la vida d'alguna manera o altra acabava tornant allà. Sí. Què va ser el que vas dir tu dins teu? Vinga, va, aniré a dedicar-me a ser cantautora, perquè potser hi ha gent que només canta i ho deixa allà, però no, tu a més et vas iniciar i de dir cantautora. Bé, jo crec que al final, també depèn de què entenguis tu per cantautora, no? Al final jo composo i canto les meves pròpies cançons i això, cançons que neixen d'experiències personals, de coses que m'han passant i bé, al final jo crec que vaig voler donar aquest pas perquè ja portava diferents o diverses cançons que havia escrit, que havia composat i pensava, m'agradaria que això sortís a la llum, no? Sí que és veritat que el que et comentava abans quan he arribat, no? Que em vaig iniciar en les cançons i vaig començar a composar en castellà, però això ara he trobat el meu lloc, em sento molt més còmode cantant en català i aquest primer projecte que sortirà el 2027, doncs segurament totes les cançons siguin en català. Et defineix en algun estil? Jo sempre dic que faig pop balada en català, perquè sí que és música pop el que faig, però és molt chill, és molt balada, és amb moltes harmonies, amb piano, guitarres i jo em defineixo bastant així, però al final també cada persona que ho escoltarà potser li sona d'una manera o una altra, però sí. I com fas aquest procés d'inspiració-creació que ens comentaves, no? Que neix de tu, però clar, entenc que quan et passa una cosa o sents tu que pots explicar-ho al món, doncs ja et poses a treballar-ho, no? Sí, jo crec que també és una mena de teràpia. Els que escrivim cançons, jo crec que és una cosa que encara que no ens hi dediquem, crec que no deixes mai de fer-ho, perquè és una manera també per treure coses que et passen i moments i coses que vius i bé, és una manera de canalitzar-ho, no? Així que sí, totes les meves cançons parteixen neixen d'històries personals o moments que he viscut i sí, també és una manera, això, el que deia, canalitzar emocions. I entenc que en podem trobar de històries més familiars, amoroses. Sí, exacte, hi ha una mica de tot. O sigui, sempre al final jo soc una persona que sento com molt tot intensament, llavors hi ha cançons que parlen d'amor, però amor des d'amor des d'amor romàntic de parella, però també fins a amor de família, cap a, per exemple, el meu avi o cap als meus germans. Llavors és una mica aquests diferents temes. També, a part de la teva carrera més en solitari, sí que també vas formar part d'un cor, no? Sí, vaig formar part de Geriona, que m'agrada molt que treguis aquest tema perquè jo estic superagraïda a Geriona i a la directora, l'Ima Pasqual, que des d'aquí li envio un petó enorme perquè és una persona increïble que vaig aprendre moltíssim d'ella i sí, va ser una experiència per mi superenriquidora. O sigui, jo la veritat que els temes que faig avui en dia tenen moltes harmonies, a nivell d'harmonies, segones veus són cançons que hi ha moltes veus i moltes harmonies. Llavors, jo crec que això, sense el meu pas pel cor Geriona, no hagués sigut possible, perquè al final en un cor t'has d'adaptar molt i hi ha diferents veus, llavors aprens a realment enfocar-te com a la teva veu i no sé, és una cosa que jo crec que s'aprèn això, estant en cors i intentant harmonitzar
i sí, molt contenta d'aquella experiència, la veritat. Que inclús us va permetre poder assistir a un programa de TV3. Sí, bé, Geriona com a cor, elles sí que van estar al programa de Oh Happy Day, si no m'equivoco, i sí que van tenir bastant recorregut allà dins. Sí que després, jo no hi era encara quan van passar pel programa. Llavors jo vaig entrar després, però sí que al cap d'uns anys, quan jo estava dins del cor, van fer com un especial de la tele de Oh Happy Day i van poder, doncs, tornar-hi i vaig poder conviure aquesta experiència de la tele, d'anar allà, de gravar, de les càmeres i tal, i va ser superdivertit, la veritat. Podríem dir que han deixat la teva marca, no? Una mica t'han deixat marcat en la teva carrera. Sí, 100%. Sí. D'altra banda, també, Paula, de la tele, també a les festes locals, perquè precisament farà gairebé setmanes vas participar a la festa major de Masenlaire del barri d'aquí a Blanes. Sí, la veritat és que supercontenta. Va ser una experiència molt bonica, molt enriquidora, i que em vaig quedar parada també de la quantitat de públic que hi havia quan vaig cantar, de la bona rebuda que vaig tenir per part seva i jolín, de la interacció, el molt que vam participar, perquè clar, al final quan fas de talonera en un event així, el públic no et ve veure tu, ve veure el grup que ve després, però de veritat que molt agraïda, em vaig sentir supercòmoda a l'escenari i el lloc és increïble, així que si no heu anat a les festes de Masenlaire encara, l'any que ve no us les podeu perdre perquè són molt xules. Eren de les primeres vegades que actuaves en directe? No era de les primeres vegades que actuava en directe, ja he actuat en directe en altres ocasions, però sí que a nivell d'escenari, amb les pantalles i tot, crec que mai havia actuat en un escenari jo sola, amb cançons meves, en un escenari així, sí. Parlem una miqueta de les cançons, Paula, perquè quines en podríem destacar que em diguessis, mira, aquestes han sigut les que m'han marcat durant tota la carrera i penso que s'han de destacar. Cançons meves? Exacte. Clar, cançons meves, i ara d'aquest projecte nou que vull fer, doncs hi ha les que he tret més recentment són la d'Un desig, la que Tot et vagi bé en acústic i Tu i jo. Llavors, clar, aquestes tres són superrecents, llavors no sé si et refereixes a quines d'aquestes tres m'han marcat més o anteriors. Una mica més d'aquestes centrades a ja la projecció, una mica més professional, no? De cares a aquest nou àlbum, que n'hi haurà d'algunes incorporades i d'altres no, però per exemple Desig sí que va ser molt especial per tu, no? Sí, Un desig va ser una cançó al meu avi, que va morir fa 2 anys, llavors va ser una cançó que, bueno, a mi també em va permetre com despedir-me d'ell d'una manera bonica. El pensament, jo sempre pensava, si el pogués tenir aquí un cop més, què li diria, no? O què li explicaria? Llavors, doncs començava a pensar en coses que li explicaries potser a una persona que has estimat molt però que ja no està aquí amb tu, no? I doncs això, dir-li... M'agrada molt com al final de la cançó, no? Perquè diu que doncs això, que si pogués demanar un desig i pogués tornar-te a veure, et diria que tot està bé perquè tots estem bé, no pateixis, però que òbviament et trobem a faltar i es nota que ja no hi ets. Que bonic, molt xulo. Després vas continuar, per últim vas deixar Tu i jo, no? Però abans vas fer una altra. Exacte, abans d'aquest gener vaig treure una cançó que es diu Que tot et vagi bé, però que tot et vagi bé en acústic, perquè de fet Que tot et vagi bé és una cançó que ja vaig treure fa 1 any i mig o 2, i és una cançó que a nivell de producció no em va acabar d'agradar com va sortir. Llavors vaig dir, ostres, aquesta cançó a mi m'agrada molt, jo confio molt en aquesta cançó i la vull tornar a produir com a mi, o sigui, sentint-me 100% còmoda i sentint-me 100% que sóc jo a la cançó. Llavors, la primera versió que va sortir era més electrònica i hi havia elements així més electrònics i tal, i ara aquesta versió en acústic és, com diu el nom, en acústic, vull dir, amb guitarres, amb la veu i poca cosa més. Sí. I després, ja per últim, la més recent que tenim de fa uns mesos és Tu i jo. Sí. Tu i jo és una història real que vaig viure fa 1 any i mig, aproximadament, i bé, al final vaig acabar escrivint una cançó sobre aquella experiència i crec que és molt bonic. Crec que és com la primera cançó que composo i que escric tan literal a la realitat, el que va passar. Sí, llavors m'agrada molt. A mi mare moltes vegades perquè les cançons són molt metafòriques, que m'agrada molt
Bueno, sí, les metàfores, com subjectiva i tal, però a vegades la meva mare em deia has de posar més coses com reals, com més, perquè la gent es pugui com fer la imatge real, no?, del que està passant. I jo, vale. I aquella cançó estic com molt orgullosa perquè realment com et pots fer la imatge de on ets, de, saps, què està passant, i sí. Bé, estic molt contenta del resultat d'aquesta cançó i la rebuda per part de la gent també ha estat molt bona, llavors sí, amb moltes ganes de poder seguir-la cantant en directe i que la gent la conegui. Has notat molta evolució de aquella Paula que cantava les primeres cançons a ara? Ui, sí, 100%. Sí, 100%, perquè, a més, jo vaig començar a treure música l'any 2023, vaig treure la meva primera cançó, que era una cançó en castellà, a més, jo vaig començar en castellà, i clar, durant aquests 3 anys he notat una evolució increïble, o sigui, sé molt més què vull fer i qui soc, i és com que he trobat la meva veu, el meu estil, i una cosa que és molt important, he trobat la persona amb qui treballar, el productor amb qui em sento còmode, amb qui tinc la confiança de dir-li això m'agrada i això no m'agrada, i això, amb qui espero poder seguir treballant durant molt més temps. Clar, perquè no és gens fàcil. Parlàvem abans de que poder estar en aquest sector tan competitiu amb diferents les restes d'artistes és molt complicat. Sí, no, i al final és el que comentàvem, que has de ser una mica un mateix qui s'ho fa tot, des de les cançons, que al final és el més important, no? Tenir bon material, des d'això fins a després trobar el productor, produir les cançons, fer la promoció, programar els llançaments, fer fotos per les xarxes o fer videoclips, buscar-te concerts per fer directes perquè la gent et conegui. Llavors és una mica com el multitasking aquest de dir haig d'estar com una mica tot arreu i saber fer una mica de tot. Però bé, jo crec que quan és un projecte, o sigui, quan realment trobes el tipus de música que t'agrada i estàs fent alguna que realment t'agrada i una cosa que realment tu hi creus i vols tirar endavant i vols que funcioni, crec que al final un s'arremanga i treballa tant com hagi de treballar perquè surti. Clar, entenc també que intenteu mantenir la vostra essència, perquè a vegades hi ha artistes que per poder vendre més i tal canvien i abandonen una mica el que eren, no? 100%, inclús avui en dia es fan cançons ja pensades només per petar-ho a TikTok, per exemple, i perquè siguin virals a xarxes, vull dir... No, jo crec que de moment, a veure, porto poquet temps, però de moment al final em mantinc molt en la meva essència, ara tinc molt clar el que vull i el que no vull, i també això, doncs la sort de comptar amb una persona al meu costat, amb un productor que li agrada el que faig i que també confia en el meu projecte, així que això crec que és el més important. Farem viral el tu i jo. Per últim, Paula, destacar una mica quin és el futur de Paula Frey. Doncs el futur, no sé, la vida dirà i ja s'anirà. Moltes ganes de seguir treballant, de seguir composant, de seguir produint cançons i de seguir cantant en directe a tants llocs com pugui i tants llocs com la gent també em permeti i seguir connectant amb la gent. Jo crec que és el més bonic, connectar amb els que t'escolten. L'altre dia aquí a les festes de Mas enlaire, els moments més bonics que vaig viure, sense cap mena de dubte, van ser les interaccions amb el públic i en destacaria 3, just que, si no et fa res, comento les 3 interaccions que em van quedar i crec que se'm quedaran per sempre, però els primers van ser una parella de polacs que durant les proves de so, jo veia 2 persones allà que no coneixia de res i que m'estaven gravant i quan vam acabar les proves de so se'm van apropar i em van dir que els havia encantat la meva veu i que ho estava fent superbé i jo pensant, sí, he fet les proves de so, saps? Vull dir, no, això no és el concert real. I això em van demanar si es podien fer una foto amb mi, em van seguir xarxes, em van enviar un missatge de que els havia encantat. Vull dir, que et trobes gent molt maca i que veus que de tant en tant, doncs això, et trobes a persones que dius, jolín, que bonic, no? I també una nena, no sé, devia tenir 5 anys, que quan vaig acabar el concert vaig veure a una dona allà a la valla de baix i em va dir, escolta, et pot fer una abraçada? És que tinc la meva filla aquí que t'ha estat esperant 10 minuts perquè diu que et vol abraçar. I em va fer una abraçada i jo pensant, ai, que bonic, no? Que bonic no sé, poder connectar amb la gent que t'escolta i que una nena de 5 anys t'hagi escoltat cantar i potser després tingui ganes de venir a fer-te una abraçada i s'estigui allà esperant a la valla, mirant-te amb ullets, superil·lusionada, són coses que
que fan il·lusió i que t'animen a seguir endavant i tot i els cops i tot i les vegades que caus o que falles o que fas coses i veus que no surten, t'animen a seguir endavant, perquè al final en aquest món, com deies tu abans, és un món, aquest món de la música molt difícil i que a vegades costa molt i que a vegades t'emportes molts nos com a resposta i no sé, aquestes de veus que la gent li arriba, crec que van molt bé, no? I són com necessàries per trobar aquesta motivació i seguir endavant. A més que podran escoltar el nou àlbum que ja estàs treballant, no? Sí, exacte, sí. Així que, no, molt content. Ve un estiu, el meu productor al final tenim molts temes per seguir treballant i també moltes ganes de seguir fent coses, així que sí, un estiu molt carregat, però esperem que això, que sigui per positiu, no? Perquè després puguin escoltar temes ben xulos. Sí. El que sí ens agradaria saber si tenim algun tema ja en aquestes properes setmanes, mesos, per dir, mira, pot ser el tema de l'estiu. Sí, exacte. Tenim un tema que surt a finals de juny, de fet, el dia 30 de juny surt, és un tema que a mi m'encanta, es diu Espero trobar-te, i bé, crec que dels que he tret aquest any, crec que és dels que més m'agrada. És un tema també molt complet, amb guitarra, piano, violins, crec que sí, que pot agradar molt. I bé, a veure què tal, al final això mai es pot dir i depèn de la gent com ho rebin, però sí, molt il·lusionada, molt contenta i amb moltes ganes de seguir. Doncs ara sí, Paula, abans d'acabar sí que t'ho hem de demanar un trosset d'alguna de les cançons que diguis, aquesta m'agrada, aquesta us la dedico. Sí, no, perfecte, podem fer la de Tu i jo, al principi de Tu i jo, així si la gent li agrada la pot escoltar. Quan tu vulguis. Va així. Tu i jo, ara que ens hem fet grans, ara que tenim clar que ja no som els nens d'abans. Tu i jo, després de 7 anys, ens trobem. S'està acabant. I si volen saber com acaba la història, hauran d'escoltar la cançó. Doncs moltíssimes gràcies, Paula, per atendre'ns avui. Gràcies a tu. Moltíssima sort, perquè estem segurs que t'anirà molt bé i desitjar-te tota la sort del món. Moltes gràcies, Paula. Nosaltres acomiadem aquí el programa de l'entrevista, sobretot investigar més sobre la Paula Frey i seguir tota la seva carrera durant aquests anys.